Molt bé, continuem amb treballs de consciència fonològica. Podeu fer targes del tipus així, amb molts dibuixos, o si no voleu tenir un material visual, podeu fer evocant una paraula, d'acord? Què farem amb aquest material? Òbviament, si feu targes, les podeu fer servir per infinitat de coses i ja les tindreu, d'acord? Jo amb aquest material, per exemple, el que faig, una de les coses que faig, és picar síl·labes, perquè tinguem una bona discriminació de com és aquella paraula, com està dividida, quines unitats té. Doncs cranc, la piquem, una síl·laba, doncs la posem allà on correspongui. Amb aquest material de dibuixets podeu deletrejar paraules, podeu per quina lletra comença, per quin so comença, si té aquell so, no el té. Per tant, si feu aquestes targes, que això ho podeu imprimir en blanc i negre o sense pintar, llavors ho podeu fer a casa pintat, això és estupendo perquè després ho podeu fer servir per moltíssimes coses més. Què més podem fer? Podem fer bingo de noms. Per exemple, jo aquí en tinc un que vaig fer amb un nen. I com ho vam fer? Doncs ell, primer de tot, jo li dic una paraula. D'acord? En aquest cas, ja la primera és got. La piquem. Quantes síl·labes té, quants sons té, i després escrivim aquella paraula. Quan ja tenim unes quantes escrites, els papes i les mames, fem unes cartolinetes, tipus cartronets de bingo, i llavors els cartronets petits per poder apuntar les paraules, que ells les apuntin allà, i després tota la família podeu jugar amb un bingo de paraules. Paraules amb lletra de pal, paraules amb lletra d'impremta, amb lletra lligada, paraules llargues, paraules curtes, d'acord? És molt versàtil el bingo per qualsevol activitat. Què més podem fer? Podem jugar amb làmines, amb l'ambient de balcó a balcó, com s'està veient ara, que això és total, és molt fort el que està passant. Amb làmines, veo, el veig, què veus, una paraula que comenci amb el so, tal, i l'hem de buscar. I al contrari, nosaltres també ens posem d'alumne i que ell ens pugui preguntar, també, això els agrada molt, portar la batuta, amb ells és molt guai. Què més? Tot aquest material el teniu disponible. Llavors, jo crec que us ajudaré i estareu entretinguts una bona estona i podreu ajudar que els vostres peques vagin fent tota la feina que es fa a les escoles i a casa, però ara que tenim tant de temps, les podem ajudar. Apa, que vagi bé.